L'empresa Silicon ha estat la guanyadora del concurs per a la instal·lació d'un parc solar sobre els terrenys en fase de clausura de l'abocador controlat de Mas de Barberans. Aquesta central ocuparà una superfície de 6 hectàrees i generarà 3 milions de kWh a l'any, una producció energètica que permetria abastir uns 800 habitatges. El president de la Comissió de Medi Ambient del Consell Comarcal del Montsià, Josep Caparrós, ha explicat que Silicon és una empresa capdavantera en la fabricació de mòduls fotovoltaics a l'estat espanyol, amb presència als Estats Units, Alemanya, Itàlia i França, que ha superat en puntuació a les altres dues empreses que s'han presentat al concurs. Caparrós també ha afirmat que el parc solar del Mas de Barberans també ha de servir per complir amb un triple objectiu: generar energia renovable i evitar emissions de diòxid de carboni, donar un valor afegit als terrenys de l'abocador comarcal i prioritzar la inversió local amb la compra d'una petita part dels panells solars. De fet, en l'empresa adjudicatària els demanarem i exigirem que part de la propietat dels panells solars pugui ser una petita part. Lògicament, ells continuaran sent els majors propietaris del parc, però una petita part pugui ser per a inversors locals i d'aquesta manera contribuïm a que la comarca del Montsià tingui beneficis mediambientals, però també els inversors que així ho vulguin tinguen beneficis econòmics. Aquesta central fotovoltaica es construirà en 2 subzones i tindrà 2 parcs solars. El primer ocuparà la fase de clausura de l'abocador amb una superfície de 3,5 hectàrees i s'instal·larà una central de 1,2 megawatts de potència nominal que produirà 1.633.000 kWh a l'any, que equival a l'energia necessària per abastir 450 habitatges de 90 metres quadrats i 4 persones. El segon parc s'ubicarà a una parcel·la limítrof amb el dipòsit controlat. Segons ha explicat la tècnica del CODE Marga Estorac, aquesta instal·lació estarà condicionada per la xarxa d'evacuació de la primera i ocuparà una superfície de 2,5 hectàrees, tindrà una potència nominal de 1 megawatt i una producció de 1.306.000 kWh a l'any, suficients per abastir 366 habitatges. Aquesta instal·lació suposarà una inversió aproximada de 10 milions d'euros i tindrà una vida útil de 35 anys. Així mateix, l'empresa disposarà d'un període d'execució d'entre 12 i 18 mesos.